Hola, bon dia, sóc el... David Sánchez. Resumirem aquest vídeo en 5 passes clau. Practicar, practicar i practicar. I tornar a practicar. És molt important que practiquis una mica el que diràs a l'hora de la presentació, perquè és que si no, després costa una mica acabar de resumir els continguts o dir-ho tot de forma adequada, correcta o... O com el faci millor adaptant al context. Que sí, que de bo, que parlar i practicar davant del mirall funciona. És un guió, però no pretenguis tancar-ho molt ni llegir-ho paraula per paraula, perquè si no Cagada pastoret. perdràs el fil completament. Llavors, com et recomano fer-ho? Títol i després organitzar el teu guió en paraules claus. Després pots posar el que dic jo, les subparaules claus. Inclou històries o anècdotes interessants al teu discurs. Això funciona molt per despertar l'interès al públic perquè t'estan explicant alguna cosa per tu poder reforçar el que vulguis exposar a l'audiència. El més important amb això és que tu et sentiràs encara més segur perquè hauràs establert un enllaç amb el teu públic. Mira el públic i utilitza el llenguatge no verbal. Això va molt bé perquè quan tu mires algú o li dius pel seu nom, li despertes un cert interès, és com un mecanisme automàtic del cervell perquè tu prestis atenció al que t'estiguin explicant. Perquè el llenguatge no verbal funciona. Mira, si jo faig això, ara em prestes més d'atenció encara. I en últim lloc, senzillesa i brevetat. No cal que expliquis aquí tota una història gegant i et tardis 3 hores si no t'ho demanen explícitament. No cal que expliquis no sé què i t'enrotllis i tal. No cal. Fes-ho breu. A la gent li interessa que tu no li expliquis aquí la tira de coses i et passis, com he dit, 3 hores explicant no sé el què. Cal que proporcionis la informació que tu has pensat que és l'essencial perquè la gent pugui entendre el que expliques, però tampoc ho obris moltíssim. Ara ja has perdut la por a parlar en públic i ja has aconseguit que tothom presti atenció al que tu dius. Aquests són els consells del Tres Fonts. Soc el David Sánchez i m'acomiado. Adeu!